Hola, què tal, família viatgera? Avui us porto un vídeo que em fa molta il·lusió perquè, com alguns sabeu, el primer vídeo que vam fer al canal va ser un que em vau demanar, que era coses que m'havien decebut de Japó, i us vaig dir que si us agradava molt, el veieu molt, doncs faria la part positiva, no? El per què visitar Japó o quines coses m'havien agradat especialment d'aquell país. La primera cosa que us volia recomanar a Japó són els karaokes, d'acord? Els karaokes tots hem vist Lost in Translation, altres pel·lícules o documentals, on es parla de les sales de karaoke de Japó, que no tenen res a veure amb els karaokes, per exemple, de Barcelona o d'altres llocs d'Europa. Són sales molt petitones on tu vas amb els teus amics de forma privada a passar-t'ho bé, a aprendre alguna cosa, a menjar fins i tot, i a viure l'experiència d'una manera una mica més íntima. No és tant un vaig a cantar davant de 50 persones, sinó vaig a fer el burro amb els amics. En aquest sentit vam tenir molta sort, ja que vam coincidir tant a Tòquio com a Kyoto, amb parelles d'amics que estaven també viatjant per allà, i vam anar un cop a Tòquio amb el Dani i el David, i un cop a Kyoto amb l'Elga i l'Anúncia, al karaoke, perquè potser la Mar i jo sols hagués sigut una miqueta més de, bueno, ja cantem a casa, però realment va ser molt divertit. La segona cosa que us vull recomanar de Japó és el Fushimi Inari, el típic temple aquell que hem vist tots a les fotos i als vídeos i documentals, on surten unes stories que van tirant cap a la muntanya, tot de portes vermelles, és impressionant el Fushimi Inari. Fins que no van estrenar Memòries d'una geisha on hi sortia, no era un temple gaire visitat i em va semblar de petar el cap. Em sembla un temple xulíssim, a banda de l'espectacularitat de totes les stories i el recinte i tal, el fet de que vagis pujant cap a la muntanya, et vagis trobant els altars i petits temples, no sé, és meravellós aquest temple i em sembla fort que hagi hagut de venir una pel·lícula americana a fer-lo conèixer. Més coses. Takayama. Takayama és una ciutat als Alps japonesos on heu d'anar, d'acord? Takayama és la típica ciutat on tot és bonic. Tu vas pel carrer i és bonic. Puges al nord de la ciutat, als temples, que més tens tota la ciutat a sota, i són molt bonics. Vas a menjar i penses, mare meva que bé mengen, que bona està la carn d'ajida, em vull quedar a viure aquí. Més coses, el melon pan. El melon pan, i jo quan el vaig veure a un vídeo, no sé si era d'algun youtuber d'aquests que va de viatge, el concepte melon pan em va semblar fins i tot una mica cutre, de dir, què vol dir melon pan? És com un brioix així dolç, que realment a nosaltres ens salvava molts esmorzars, perquè a vegades anàvem ràpids a agafar un tren, paraves a un 7-Eleven, agafaves uns melon pans i algun altre pastisset o alguna cosa, i a tirar milles. La Mar se'ls va menjar amb nata, amb gelat, amb 1000 coses diferents, i estava deliciós. Jo soc una mica menys golafre que la Mar, però també vaig menjar molts i està molt bo. Una altra cosa que també fem recomanació molt gran. Quan vosaltres hagueu de triar habitacions occidentals o habitacions d'estil japonès, no ho dubteu, d'acord? Fins i tot si les d'estil japonès són una mica més cares, que a vegades no ens va passar això. En igualtat de preus, una habitació d'estil occidental, per la Mar i per mi, que som més aviat alts i sobretot a una cultura com la japonesa, era jugar al Tetris. Era, ara fica aquesta cama per aquí perquè jo pugui obrir la porta i tu puguis sortir per allà i tu salta sobre el llit perquè jo pugui arribar. Era més complicat, d'acord? Era tot una mica més micro-machine. En canvi, les habitacions d'estil japonès, a banda de que són una mica més espaioses i molt boniques, amb el tatami, les portes de paper, com que moltes vegades els fotons no te'ls munten fins a la nit, durant tot el dia tu tens disponibilitat d'un espai bastant diàfan, i això realment s'agraeix bastant. Molt important. Una ciutat que teníem potser una mica menys d'expectatives en ella, però que ens va agradar molt, va ser Kyoto, d'acord? Jo a Tòquio sabia que m'agradaria, però Kyoto teníem una mica el dubte, i hem arribat a muntar una teoria, que potser té sentit, que depèn d'on t'allotgis per dormir a Kyoto, la teva experiència canvia molt. Nosaltres estàvem a la zona d'Omiya, que a més estàvem molt ben comunicats a nivell de transports, perquè Kyoto no és fàcil a nivell de transports, no hi ha un metro tan eficient com el de Tòquio, per exemple, moltes vegades vas més amb autobús, però més el barri eren tot carrers petitons, un munt d'izakayas i sushi bars, era molt cuco,
d'acord? Estàvem una mica per sota del Castell Nijo i realment ens va agradar moltíssim el barri. I a banda del barri, com us deia, Kyoto és preciós. O sigui, alguns dels temples més bonics que hem vist al món estan a Kyoto. El Kiyomizu-dera, el Fushimi-Inari, el Temple d'Or, hi ha coses increïbles. Nosaltres, Kyoto ens va encantar. I una altra cosa que ens va encantar van ser els hotels càpsula. Nosaltres el vam provar a Osaka, quan ja estàvem a punt d'acabar el viatge, i va ser una mica per necessitat, entre cometes. Ens vam trobar que el Dotonbori, que és la zona del centre d'Osaka, era bastant car per trobar-hi allotjament, i vam trobar aquests hotels càpsula, que eren 60 euros dues persones, que realment està molt bé per ser Japó, i estava literal, el cartell que posa Dotonbori, avançaves 10 metres i el nostre hotel. I llavors, un cop arribes allà, tens unes taquilles on deixes els teus trastos més grans i l'esmorzar, perquè a més inclou esmorzar, i aleshores comença el que és la zona de les càpsules. A banda tens també unes zones comunes on tens dardos, tens sillons de massatge. Entres, com deia, a la sala de càpsules, que no és gens claustrofòbic, us ho prometo, jo sóc una mica aprensiu amb aquestes coses, gens. I cabia jo perfectament assegut, és molt ampli, tens totes les consoles per manegar, la ràdio, la tele, fantàstic. I un cop s'acaba la sala de les càpsules, tens uns lavabos que no tenen res a veure amb el que jo esperava. Jo esperava lavabos tipus alberg, una mica senzill, saps? Sense massa lluïments, res a veure, semblen camerinos de TV3. Vull dir, tens uns sofàs amb uns vidres davant on et pots anar arreglant, maquillant, secant el cabell, posant-te cremes, però tens 1000 potingues, tens cremes de cara, cremes de peus. Molt, molt, molt recomanable el tema de les càpsules, de veritat. Nosaltres arribem a saber que era tan xulo i n'haguéssim utilitzat moltíssimes més. Abans us deia que Kyoto ens va agradar molt, però una altra ciutat, una altra illa que ens va flipar increïblement va ser Miyajima. L'arribada amb el ferri a Miyajima és increïble, anar veient mica en mica com se t'acosta la Tori, s'acosta la illa, veus el mont Misen allà dalt, és molt bonic. Però el que és més màgic de Miyajima és quedar-t'hi a dormir. Passeu ni que sigui una nit a Miyajima, si us plau, feu-ho, perquè m'ho agraireu moltíssim. Nosaltres a més vam tenir la sort de que com que hi vam anar a l'agost feien festes d'aquestes d'Obon, molt curiós. Una altra cosa que jo us recomanaria fer, tot i que no et diré que ens va encantar perquè us estaria mentint, entres a una sala de pachinko i tens el soroll de les boles, el soroll de les maquinotes, el fum del tabac, perquè ja s'hi permet fumar. Acabes una mica atorollat, això és cert, però va ser molt divertit. El pachinko és un joc que segurament heu sentit a alguna banda parlar. Et donen com unes boletes molt petites que tu fiques a dintre de la màquina. La gràcia del joc és intentar colar alguna de les boletes a una zona al mig i tu tens com unes palanques i unes rodes amb les que vas graduant cap on salten les boletes. I totes les boletes que no arribin al centre les estàs perdent, però cada cop que una bola cau al centre, de cop tens moltes més boletes. Què va passar? Que no sabem com estàvem guanyant molt. Aleshores, quan nosaltres vam decidir que ja no volíem jugar més, duíem un quart d'hora, 20 minuts. La gent de l'establiment ens deia, però què feu marxant si esteu guanyant? Seguiu jugant, seguiu jugant. I vam dir que no volem jugar, que volem marxar a casa, que hem vingut aquí per uns takoyakis, no jugar al pachinko. Total, que al final, després d'utilitzar diversos traductors del mòbil, vam acabar posant, sisplau, ajuda'ns a marxar d'aquí, volem sortir d'aquí i volem marxar a casa. I ens va recollir totes les boles que havíem aconseguit, i aquí ve el més curiós i la part una mica més fosca del pachinko, perquè van agafar les boles, les passen per una màquina i a tu et donen com unes peces de metall amb una capseta i unes xutxeries. Aleshores tu vas amb aquestes peces de metall i la capseta a fora de l'establiment de pachinko i generalment molt amagat a una banda o a l'altra tens com una taquilla on tu dones les peces de metall i ells et donen els diners. Nosaltres vam pagar 10 euros, em sembla, en boletes per començar i els sortints en van donar 30. Con la qual, mira, ens vam pagar els takoyakis amb el pachinko. Una altra cosa meravellosa de Japó, el sushi al 50%. Nosaltres vam arribar a sopar alguns dies en mercats d'aquests, tipus el mercat Nishiki o algun d'aquests dels típics,
per 6 o 7 euros perquè anaves rapinyant sushi 50% de preu i menjaves com un rei, o sigui, fins a rebentar i molt barat. Una altra cosa brutal de Japó és Akihabara, d'acord? Jo no sóc la persona més friki del món. Jo, en temes d'aquests, m'agrada el Musculator, Bola de Drac, coses molt bàsiques. No tinc una cultura de manga, anime i tal. Organitzeu-vos molt bé la visita a Akihabara, perquè, sincerament, si voleu ser molt escrupulosos, us hi podeu passar 6 mesos. Jo us recomanaria també que no féssiu només els carrers principals, sinó els d'una mica més al cantó, que és on a vegades trobes coses més econòmiques. El Mandarai, per exemple, perquè el tema és saber mirar una mica els llocs on comprar i no gastar-te allà 6 sous. La següent és important, d'acord? Jo sempre dic que a qualsevol lloc del món hi ha llocs per veure, però una de les coses que fa especial Japó a l'hora de viatjar i que fa que a nivell turístic ens hi sentim tan còmodes és el menjar, vale? Tu vas a Japó i estàs esperant i desitjant que arribi cada àpat. Perquè cada cop que menges a Japó, sigui ramen, sigui tonkatsu, sigui sushi, sigui el que sigui, és igual, és boníssim. Nosaltres vam fer àpats des de 6 euros fins a 350 euros, quan vam anar a menjar la carn Kobe, però és que qualsevol menjar està bo. Al nostre blog, per exemple, teniu recomanacions gastronòmiques de Japó, de llocs on vam menjar i vam menjar superbé. Us les podeu mirar i agafar idees. Aquesta a mi em fa molta gràcia. Li dec la recomanació a l'Enric Pajol Relull, moltes gràcies, perquè si no, no hi hagués anat, al béisbol. El béisbol a Japó és increïble, és una bogeria. L'última tarda que vam passar a Japó, la vam passar al Tokyo Dome, que és l'estadi on juguen l'equip de béisbol. A més, era un derbi regional, perquè era Tokyo contra Yokohama, i a més va donar la casualitat que nosaltres vam anar a parar just on hi havia l'afició rival. I realment és un espectacle perquè es passen tota l'estona cantant, tota l'estona quan hi ha algun home run, la gent es comença a abraçar, a picar de mans. Clar, els japonesos són gent bastant formal, molt educats, però allà realment la gent estava desbocada. És un esport que jo no li trobo massa gràcia, perquè el béisbol és un esport que a vegades és una mica lent, no passa res durant molta estona, però només per l'ambient que hi havia, us deixaré algun vídeo probablement per aquí posat, perquè era xulíssim. I per últim, us recomano molt la ruta Nakasendo, d'acord? Nosaltres vam fer Damagome a Tsumago, que són 2 pobles que els han deixat exactament com eren fa un munt d'anys. Tu no veus, per exemple, els típics pals d'electricitat amb els cables, tot això ho han soterrat, el tema de l'aigua, tot ho han canalitzat per sota perquè els pobles estiguin iguals, d'acord? S'han declarat Patrimoni de la Humanitat i és una meravella passejar-s'hi. És un recorregut molt original, durant el qual et vas trobant una sèrie de campanes que tu vas tocant i de fet vas sentint les d'abans, les de després, en teoria per espantar els ossos que abunden a la zona. Nosaltres no vam veure cap os, no us preocupeu, però sí que vam tocar totes les campanes per si de cas. La ruta és molt bonica, passes per terreny boscós, arribes fins a dalt d'un turonet, després tornes a baixar. A més vam tenir la sort que com que hi vam anar a l'agost, feien també algunes cerimònies i festes per Obon. Vam veure també com unes fogueres que feien davant de les cases les persones del poble, uns balls tradicionals amb els iaios del poble que eren entranyables i va resultar una experiència molt maca. I fins aquí aquestes 14 coses que em van agradar molt de Japó, aquestes 14 recomanacions o aquests 14 motius per enamorar-vos d'un país que és increïble. Espero que el vídeo us hagi agradat molt. Si és així, recordeu deixar el vostre like aquí sota i qualsevol cosa que ens vulgueu afegir de coses que us hagin agradat a vosaltres de Japó, coses que tingueu preguntes o dubtes. Els comentaris estan oberts aquí a baix. Ens veiem al següent capítol. Adeu! 今度はちょっとどっか料亭行って、スペインスタイルとかやった方がいい。要はこう、走り、どっちか固めるしかない。だから外国の人が橋の使い方を。オッケーオッケーオッケー。おー。ゴーゴーゴーゴー。But now...